Benvinguts a la finestra. Avui comencem explicant-vos que les entitats sobiranistes de casa nostra, de la Garrotxa, es preparen per començar diferents accions al voltant de la campanya de Nadal. Avui, per explicar-nos-les, ens acompanyen, saludem a la finestra el vocal de l'associació La Comarca, en Xevi Toldrà, i la seva presidenta, la Núria Bataller. Benvinguts tots dos. Hola. Avui parlem precisament d'aquesta campanya de Nadal que comença, s'avança aquest cap de setmana. És aquesta acció a nivell comarcal o de país? Hem preparat a nivell comarcal nosaltres, per la nostra banda. Vàrem, fa un meset i mig, vàrem començar a pensar... Bueno, ja l'11 de setembre havíem fet una acció a favor dels presos polítics, que va ser penjar llaços grocs per tota la comarca, i doncs ara de cara a Nadal vam pensar que valia la pena repetir l'acció, no de la mateixa manera, amb llaços grocs, sinó fer un altre muntatge. I el muntatge és al voltant d'un cartell. Xavier, n'has portat un exemplar una mica més petit del que serà, si ens el pots ensenyar. Sí. Aquest és el missatge, no? Un missatge nadalenc, però evidentment amb un contingut i una imatge, doncs, amb una càrrega política i molt reconeixible, també. Que és prou clar que es refereix als presos polítics. Des de fa 4 o 3 anys que no passen els Nadals a casa, estem veient clar que tot el tema indult, amnistia, són coses que van per llarg, i com a mínim el que volem fer dir, molt bé, nosaltres seguirem exigint amnistia, seguirem lluitant per això, però, si mos és, sisplau, aquest Nadal deixeu-los anar a casa. Com es farà aquest repartiment de cartells? Aquest cap de setmana serà, no? Sí. Hem imprès aproximadament 3.500 cartells i els distribuirem per tots els pobles. De manera que el dia 28 de novembre tothom comenci a penjar-los als balcons, a les finestres, per fer visible, diguem-ne, aquesta demanda. Aquí a Olot, exactament, també prepararem una sèrie d'equips que pel centre de la ciutat, entrades de supermercats, cruïlles principals dels carrers i tal, també puguin donar gratuïtament a tothom que el vulgui un cartell d'aquests. I col·laboren també l'ADL i l'ANC de la Garrotxa. Sí, hem contactat a totes les agrupacions independentistes i llavors tant l'ANC com l'ADL estan col·laborant perfectament, preparant tota aquesta moguda. Núria, coincidint amb el repartiment d'aquests cartells, també veurem una altra acció al carrer. De què es tracta? Sí, l'equip que hi hagi, que estigui situat a les escales de Sant Esteve, per la zona de Sant Esteve, les escales no, perdó, per la zona de Sant Esteve, davant de Sant Esteve, tindrà també una instal·lació que Òmnium Cultural va posar el dia 16 d'octubre, quan va fer els anys d'empresonament, els 3 anys d'empresonament dels Jordis, doncs el va posar a la plaça Catalunya de Barcelona. I és una instal·lació grossa, que fa uns 2 metres per 5 metres, que són 200 cel·les petites. A cada cel·la hi ha una fotografia o d'un pres polític o d'un represaliat, etc., o de manifestacions, etc., i els barrots de les cel·les són bolígrafs, de manera que tothom que s'hi acosti pot signar la carta, es pot adherir, signant la carta que en Jordi Cuixart va enviar a Pedro Sánchez abogant per l'amnistia, demanant que per una vegada facin la feina, aboguin per l'amnistia i de partir d'aquí hi hagi un diàleg polític. I per signar el manifest o la carta, treus un boli d'una de les cel·les. Per tant, estàs alliberant la persona o estàs alliberant un pres polític, etc. És una acció simbòlica, però que ens semblava que lligava molt bé també amb la campanya que aquestes tres, que les nostres entitats, ANC, ADL i Òmnium, doncs estem portant a cap aquest Nadal. No? D'entrada, un bolígraf per cada persona, sí. Però suposo que aquesta no serà l'única mesura que tindreu en compte en totes aquestes accions que comentem. No, no, les mesures de seguretat són mascareta, l'ús de gel hidroalcohòlic, les distàncies de seguretat, els bolis, per exemple, doncs cada persona agafarà un bolígraf. Aquell bolígraf ja no tornarà a posar-se en una cel·la, ja se n'anirà amb una capseta, vull dir que només el farà servir una única persona, no?, en el cas aquest. I després també, doncs, els equips que estiguin repartint no donaran els cartells aquests de 80 per 50 amb el lema per Nadal tots a casa, sinó que la gent els agafarà. Vull dir que s'intentaran respectar i fer totes les mesures de seguretat, evidentment. Una cosa és mobilitzar-nos, que ho hem de fer, perquè la pandèmia ens ha tallat molt a tots, però ens hem de mobilitzar, una cosa és això, i l'altra és posar-nos en risc. Pensem que això, no, això tampoc. No, dificulta tota aquesta situació
la mobilització almenys visible i al carrer? Molt, molt. No podem plantejar fer manifestacions, fer concentracions, tampoc que considerem que sigui el més adient en aquests moments en què la Covid encara està molt i molt viva. I llavors, possiblement, si tot va, i ens ho permeten, tota la normativa Covid, per mitjans de desembre prepararem una marxa amb cotxes per tots els pobles de la comarca, també. Per diguem-ne, amb aquest mateix lema, amb aquestes mateixes pancartes o penjolls, farem un passeig per tota la Garrotxa, passant per tot arreu, per fer patent. De fet, les marxes lentes aquests últims mesos han estat una de les opcions que permeten sortir al carrer, mobilitzar-se amb seguretat, amb la seguretat del vehicle. És l'únic que et permet estar dins amb una caixeta tancada, sense tenir contacte amb ningú i sense exposar-te, diguem-ne, a cap contaminació. Mm. Aquest que està a punt d'acabar-se, de fet, ha estat un any a nivell polític, cultural i sanitari, també molt, molt complicat, no? Vosaltres també us ha afectat. Sí, sí, com a tothom. Va ser una parada en sec, no? Quan hi va haver el confinament, i evidentment això ha portat doncs, que es deixessin de fer moltes coses, que tothom s'aboqués i ens aboquéssim a veure què es podia fer de cara a cobrir les necessitats que hi hagués de la pandèmia, i ara en aquesta segona tongada que ens hem anat refent una mica, clar, també hem hagut d'adequar tots els actes i les activitats al nou format, per exemple, Òmnium, doncs les activitats que s'han fet a nivell dels dijous d'Òmnium, de presentacions, només n'hem suspès una, s'han pogut anar fent, però s'han fet amb la reducció de persones a l'entitat, que no hem pogut passar mai dels 20, més o menys, però sí que el que hem fet ha sigut emetre-ho en directe, online, vull dir que les persones que els hi ha vingut bé i que tenien ganes de venir i no perquè elles mateixes s'han dit que no venien o perquè estava ple, doncs han pogut seguir-ho per internet. I totes aquestes activitats de presentacions i actes estan penjades a la pàgina web d'Òmnium Garrotxa i tothom pot veure-les quan sigui en el moment en què li vingui. Mm. I es podran reprogramar aquesta única que es va haver de suspendre? Sí, vam haver de suspendre justament el de la Eva Baltasar, el llibre Boulder, que ens feia molta il·lusió que es pogués fer. I sí, sí, el reprogramarem, serà a partir del gener, no sabem quan, també depèn de la disponibilitat que ella tingui i de com vagin totes les mesures. Abans, però d'aquí uns quants dies sí que n'hi ha una, i a més garrotxina, que la, sí. Si tot va bé es podrà celebrar. Sí, el dia 3 de desembre, si no m'equivoco perquè ho dic de memòria, tenim la presentació de l'editorial Nanit, que és una editorial que estan aquí les preses i que ens semblava doncs, que aquesta no la podíem deixar passar, o sigui, que, i a més a les empistes de Nadal i siguin una editorial de contes infantils. Llavors, en principi, es manté aquesta presentació, encara que s'hagi de fer en streaming, segur que es farà, però en el cas de que no pogués venir públic per motius de Covid... Es podria fer online. Es podria fer online, exactament. Xavier, per acabar, recordem, a nivell de pobles i d'Olot, aquest dissabte, on us podrà trobar la gent? Pel centre d'Olot, els carrers principals, carrer Sant Rafael, Sant Esteve, el Mercat, a les entrades dels principals supermercats que tenim, des d'Aldi, Mercadones, Bon Preu, Mesclat, Consum, Carrefour, i llavors també durant la setmana següent al 28, llavors cada dia a Òmnium o a l'ANC també estarem repartint cartells a tothom que els vingui a buscar. Per tant, entenc aquí que hi ha una mobilització de voluntaris molt important, no? Demanant, preveieu. L'estem demanant, hem avisat a totes les nostres forces vives perquè s'animin a poder fer, que en un dia doncs sortiran una trentena d'equips per tot el lat, entre matí i tarda. Molt bé, doncs ho anirem seguint tot plegat, l'activitat d'Òmnium a casa nostra. Gràcies per venir-nos-la a explicar, Xavi Toldrà, Nuri Bataller. Fins la propera. A vosaltres. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies.